Doncs explicarem com fer maki sushi i nigiri sushi. Aneu a veure, els ingredients bàsics són l'arròs, que no falti. Pot ser qualsevol, pot ser arròs especial, però no cal. Realment és la forma com cuines l'arròs és el que és important. Vale? Sake per cuinar no és el mateix que sake per beure, és més barat i menys fort. Vinagre, normalment és vinagre d'arròs, però també val vinagre de vi, vi blanc queda millor, vi d'aquest també està bé. L'alga, alga nori, el maki és l'esterilla aquesta per enrotllar-lo, i després el peix, salmó, podem utilitzar altres tipus de peix, tonyina, no falti, també és bàsic, després podem utilitzar gambes, llagostins, qualsevol cosa. Surimi, cogombra i advocat. Podem posar-hi altres verdures, però bàsicament amb això ja farem. Per fer l'arròs és molt important tenir una olla amb tapa. L'important és que l'olla sempre estigui tapada, llavors per això va molt bé que la tapa sigui de vidre, llavors pots veure com està i en quin moment has de treure l'olla del foc. Llavors, l'arròs s'ha de rentar molt bé. Les quantitats d'arròs són per cada tassa d'arròs 1,20 tasses d'aigua. És a dir, si posem 5 tasses d'arròs, és normal, 6 tasses d'aigua. És la mesura. Llavors posem aquí. I llavors el que s'ha de fer és rentar molt bé l'arròs, però molt bé, que quedi blanc, treure-li tot el color, tot el... com es diu això? El midó, d'acord? El rentarem, posem aigua, llavors el rentarem potser 5 o 6 vegades i veurem que l'aigua queda almidonada, queda blanca. Mira, podem ensenyar-ho. La primera vegada que el rentes queda així, l'aigua és una mica com de color llet, i has d'anar rentant fins que l'aigua quedi normal, neta. Llavors li dones una mica de voltes i ho colem. Ho colem per tirar l'aigua i anem canviant l'aigua cada 5 vegades. I, espero que no es perdem res. Ara ho podem rentar directament al colador, o bé el tornem a posar. Llavors potser en perdem molt pel camí. Molt bé, doncs després d'unes quantes rentades veiem que l'aigua queda una mica més neta, oi? Un cop el tenim net, tenim l'arròs, ara hi posarem ja l'aigua definitiva. Posarem, si abans hem posat les 4 tasses d'arròs, posarem 4,8 tasses d'aigua. Podem arrodonir així, no? Veiem com queda l'arròs. Hi ha més aigua, però no hi és excessivament molta més. D'acord? El que hem de fer és, al coure l'arròs, després no el colarem. Farem que l'aigua s'absorbeixi i tal com quedi és l'arròs que farem servir. No el colarem. Molt bé, doncs ara el que hem de fer és deixar l'arròs amb aigua i amb sake. Un rajoliner, no passa res, així. No és gaire fort aquest sake. Així ens emborratxarem tots. Molt bé. I el deixem mitja hora. Mentre deixem reposar l'arròs amb l'aigua i el sake, el que farem serà preparar el vinagre. Al vinagre li posarem sucre i sal i serà un líquid enganxifós que ens servirà per barrejar-lo amb l'arròs i fer-lo encara més enganxifós perquè doni més consistència quan fem les boletes d'arròs. I també ens servirà per enganxar una mica el nori i l'alga i que quedi ben enganxadet i ben tancadet. Llavors, les proporcions són 6 culleres de vinagre d'arròs, normalment. Després, 3 culleres grans de sucre. I una cullereta de sal. Boníssim. Som-hi! Anem a tallar el peix. Començarem per la tonyina. La tonyina ens l'hem de tallar a la peixateria, a l'ullar, no amb rodanxes, perquè si no no fem res. I veiem que té una part més fosca. Aquesta part l'hem de treure, perquè no és bo per menjar cru. Llavors què farem? Doncs tallarem. Tallem la tonyina en tires. Ja tenim les tires de tonyina
També hem tallat uns trossos més grossos que ens serviran per fer el nigiri, que són simplement una boleta d'arròs i el peix posat al damunt. Tallarem trossos de salmó també, de la mateixa forma, per fer el nigiri. Farem també tires de salmó. El salmó és més fàcil de tallar que la tonyina. Doncs ara ja podem posar l'arròs, està igual, a bullir. Són 3 fases. Primer de tot, posarem foc fort fins que l'aigua comenci a bullir. Quan comenci a bullir, el taparem i baixarem el foc fluix mitjà, un quart d'hora més. I després apagarem el foc i el deixarem 10 minuts reposar, amb la tapa posada. D'acord? A partir que comença a bullir l'aigua, tapa posada. Destapem. Oh! Tenim l'arròs, fantàstic. Molt bé. És possible que se'ns hagi cremat a sota, no passa res. Anem a treure. Tenim l'arròs en una font i el barregem amb el vinagre. I barregem una miqueta. D'aquesta forma l'arròs quedarà més enganxifós encara i també refreda una miqueta. Molt bé, doncs ara ja tenim els ingredients, l'arròs ja refredat, el peix tallat a tires i la verdura, el wasabi, les algues, nori i l'esterilla maki, d'acord? Doncs ja podem començar a fer-ho. L'alga té dues parts, té dues cares, una cara més llisa, que és aquesta, i una cara més rugosa, que està més marcada. Doncs aquesta és la que va cap a dalt. Llavors el que hem de fer és posar-hi arròs, cobrir, diguem, 4/5 parts potser de l'alga, deixar una franja aquí al final sense arròs per poder enganxar després les dues cares de l'alga i cobrir-ho amb una capa el més fina possible d'arròs. Molt bé. Llavors el que farem és afegir una miqueta de wasabi. Una tira, per exemple aquí. No gaire, això podem fer amb el dit, de fet. Jo? Molt bé, llavors ara el que farem serà posar els ingredients, les tires, per exemple. El salmó. Prou, ja n'hi ha prou. Ara posem la verdureta. Que bueno. Ara què fem? Aixequem i aguantem amb el ditet fins que notem que s'aguanta i llavors podrem arrodar. I quan el tinguem ja tancat, agafem i apretem una miqueta. Llavors amb la pròpia calor ja de l'alga, de l'arròs, l'alga es tancarà. Per fer el nigiri sushi, que podem ensenyar-ho com queda, és aquest. Per fer el nigiri sushi, com haurem de fer amb les mans, primer ens posem vinagre a les mans, perquè no se'ns enganxa l'arròs, perquè si no se'ns enganxaria molt. Llavors agafem un grapanet d'arròs i el xafem. El xafem i el fem un paquetet. Llavors hi posem una miqueta, molt poquet, de wasabi. Molt poquet. I posem simplement el peix al damunt. I ja el tenim.